Doncs estem al Congreso, estem bé perquè estem envoltat d'amics, de companys, i és un privilegi extraordinari. I els explicava que quan us veig a la tele, que avanceu en grup i que sou 15 o que sou 28, doncs l'orgull és infinit. Per tant, el que cal és guanyar diumenge i portar el país, doncs, a la llibertat.